es prorroga el perimetratge autonòmic per entrar o eixir de la comunitat valenciana. Això és especialment dolorós per a moltes famílies i comprenc i lamente el malestar que els ocasiona. Però les distintes variants del virus obliguen a la màxima cautela i a hores d'ara no podem alçar les restriccions a la mobilitat. Totes aquestes mesures s'implantaran a partir del proper dilluns o de març. I sobretot tenim una, una incertesa respecte a com van evolucionar tant la variant britànica com la variant sud-africana, que ja estan entre nosaltres. Per tant, hem d'assumir aquest moment amb tota la prudència. I Pasqua, la Setmana Santa, és un moment d'una enorme mobilitat. I per tant, eh... Nosaltres estem molt preocupats per aquesta mobilitat, ho hem de dir amb tota claritat. S'ha fet un esforç molt gran per part de la societat valenciana i en una setmana no podem, d'alguna manera, arribar a situacions de retorn. I per això la prudència ha de ser màxima. Nosaltres volem que hi hagi un acord en el sí del Consell Interterritorial per tal d'intentar perimetrar i limitar la mobilitat. Hay que preservar vidas y para preservar vidas en este momento lo que tenemos es que ser muy prudentes extraordinariamente prudentes y no podemos pasar de un cierre perimetral a una obertura total porque eso puede generar esa apertura puede generar eh, pues ya digo un grandísimo nivel de movilidad que al final eh, es una de las ecuaciones que ya se sabe a más movilidad más contacto más contagios.